Bàsicament, jo diria que la producció sostenible és aquella que hauria de tenir en compte no només els aspectes a l'hora de produir des del punt de vista ambiental, sinó que també hauria de tenir en compte aspectes socials i aspectes econòmics. Malauradament, en els darrers temps, des del meu punt de vista, s'abusa del terme sostenibilitat, del terme de producció sostenible. També s'abusa d'altres termes que ens afecten directament a l'agricultura ecològica, com són els termes natural, com el terme, fins i tot, l'origen. La paraula producte local s'està pervertint darrerament. En aquest sentit, jo sempre anim els consumidors a intentar sempre consumir aquells productes que tinguin algun tipus de segell que demostri que realment aquell producte que estan comprant té uns criteris de sostenibilitat a darrere. En aquest sentit, l'agricultura ecològica és un segell de qualitat que s'empara a un reglament europeu, vull dir que està clarament estipulat quin és aquell producte eco i quin no. I a més, tenim també altres segells de qualitat, com denominacions d'origen i GPs, que demostren l'origen dels productes i que d'alguna manera també fan que se certifiqui justament que aquell producte està fet a una banda o a una altra. I de totes formes, no tot acaba en els segells de qualitat. Justament el segell d'agricultura ecològica no té en compte els criteris socials i els criteris econòmics, no té en compte la justícia social, per exemple, i des d'APAEM un poc animam també el consumidor o consumidora a conèixer qui hi ha darrere el producte, no? A conèixer fins i tot qui hi ha o com se fa aquesta cadena de persones una darrere l'altra, d'empreses, des que se produeix un aliment, posem per cas, que és un poc el sector que toquem nosaltres, fins que arriba a la taula. El fet de conèixer qui hi ha darrere te permet incorporar altres criteris, com pugui ser justament això, la proximitat, aconseguir un preu just per productor o productora i fins i tot per propi consumidor. Ja sabeu que eliminant persones i empreses intermediàries d'aquesta cadena fa que els preus siguin millors i més assequibles. Pot ser que ens haguem centrat massa en l'energia i haguem oblidat temes socials o ambientals, per exemple, que l'energia jo crec que sí s'ha treballat molt, no? La qüestió, tots estem obsessionats un poc en l'energia, en renovables i tal, però per lo que fa a la part social i ambiental de la producció, jo crec que potser és on quedam una mica més coixos, no? No sé com ho veus vosaltres com a productors i això, però jo tinc aquesta sensació, no? Que s'ha treballat molt en la part energètica, moltíssim, i l'altra part, aquesta que tu nomenaves ara, potser no tant. Jo he lligat a el que ha dit en Nofre i també la feina que deixa no són productors, però sí, per exemple, estem fent feina en temes de comerç just i jo després d'anys d'estar en comerç just el que he vist és que el comerç just va molt lligat en el consum local, en el producte local o l'agricultura ecològica, és a dir, que aquí jo fins i tot en algun debat plantejava que pot ser els productes d'agricultura ecològica fets aquí s'haurien d'incloure com a comerç just i allà sí que ja incorporem la vessant social, perquè al final en comerç just estem duent productes que són cacau, sucre, coses que no fem aquí, cafè, que volem que s'hagin produït en criteris d'agricultura ecològica, però també tenint en compte les persones. I el que aplicam a productes de fora, jo penso que també s'hauria d'aplicar a productes d'aquí, és a dir, una persona que produeix patates, que produeix maduixes, que produeix domàtiques aquí en criteris d'agricultura ecològica i que vetlla perquè els treballadors estiguin en condicions bones laborals, que tinguin els dies de descans que toca, un salari digne, estem fent comerç just també, és un comerç just a nivell local. I és un concepte que crec que no hi pensam perquè associem comerç just en coses que venen de fora i el comerç just ha de ser, per començar també, en la gent d'aquí, perquè en Nofre ho sabrà més que jo, però els pagesos estan en una espècie en perill d'extinció i està molt bé de fomentar a fora, però també en el mateix temps han d'anar de la mà les dues. El comerç just a fora i el comerç just aquí també. I jo fins i tot diria que no és suficient el debat que hi ha hagut en temes energètic i des del punt de vista de la sostenibilitat ambiental. Crec que hauríem d'entrar molt més en debat
justament la gestió que feien de la fertilitat de la terra, el segellament que estem vistint cada dia més, ara justament en parcs fotovoltaics del sol, de la terra de cultiu, i fins i tot la gestió de l'aigua, un element tan important una illa com la nostra. No per fer agricultura ecològica se vetla per aquests aspectes, això és important. Per això que insistia en aquest fet d'intentar anar més enllà, és a dir, optar justament per aquest comerç just que comentava Ana Maria, i nosaltres a tot això li dèiem agroecologia. Aquest concepte que té en compte no només el segell d'agricultura ecològica, sinó també aquests aspectes socials, aquests aspectes d'intentar regenerar tots aquests elements del medi ambient que han destruït i després la part de justícia social, de preus justos, de treball digne, que òbviament ara més que mai està en el debat central. Crec que ens hem assumit molts en el Consell, per exemple, deixar ja es pot suposar, l'economia circular, ens hem preocupat de residus, sobretot que tornin a entrar en el sistema de l'energia, i tenim oblidada la terra i l'aigua, pareix que són infinites, i evidentment no són infinites, cada vegada hi ha menys terra, la que queda, a més, com que és més rendible posar un parc fotovoltaic o un parc eòlic, se posa i se perd una altra terra que segurament produeix menys, però aquesta prevalència que li han donat a l'energia i al reincorporar els residus en el sistema, jo crec que en determinat moment ens ha fet perdre aquesta visió i crec que hem d'incidir per aquí, de que la terra és el bé, jo diria quasi principal, no? I evidentment molt d'ecologistes estan preocupats per aquesta primacia que se li dona a produir energia a qualsevol preu, a qualsevol lloc. Dius, home, no podem continuar en aquesta línia, no? Perquè el consum d'energia també és consum i hem de ser responsables d'intentar no dir, bueno, omplirem Mallorca afortunadament de molins, aquí no se xerra tant, però de parcs fotovoltaics supos que estàu van en augment els parcs fotovoltaics. Van en augment per tot arreu, vull dir, és un tema, i l'energia també és un producte que consumim tots, no? I hauríem de ser també responsables en aquest sentit. La terra en un sentit ampli, no? El bé més finit que tenim. A més, la terra ens determina i ens permet produir els nostres aliments. A través d'aquí neix també la nostra cultura, perquè a part de la nostra cultura és cultiu de la terra, produir aliments, la gastronomia, música, hi ha tonades de treballar la terra, és a dir, que no només és terra que s'està perdent per cultiu, sinó que a mesura que l'abandonem perdrem moltes altres coses de la nostra cultura i de la nostra identitat. Moltes, totes. I aquest debat el podem tenir fins i tot més enllà de l'alimentació. És a dir, jo crec que molt està venint des d'Europa una certa onada de conscienciació al respecte d'aquesta transició socioecològica. Les grans empreses justament estan aprofitant per fer greenwashing, és a dir, per acunyar el que estan fent fins ara en termes justament, com comentava abans, que fins ara havien estat d'alguna manera molt en relació amb els moviments socials i justament petits productors, artesans, etc., que sí que fan realment una producció sostenible, i ara les grans empreses s'estan apropiant d'aquest missatge per intentar, jo crec, una venda, vull dir, és a dir, fan d'alguna manera propaganda, estan acunyant i estan fent perdre el sentit d'aquesta paraula, sostenibilitat, no? I d'això crec que les administracions haurien de tenir un paper més ferm a l'hora de justament intentar aturar aquesta onada de greenwashing o de sostenibilitat que realment no ho és. El que passa és que no és gens fàcil, no? Perquè jo record, per exemple, haver estat treballant a Menorca amb un pla de comerç i després venir les grans superfícies, impugnar-lo, directiva Bolkestein i tot a nois. T'apliquen la directiva Bolkestein, té tant dret a vendre't un senyor de Castella que cultiva 50.000 hectàrees amb un tractor que ho ha arrasat tot
perquè si passeges per Castella, aquí són camps infinits en els que abans eren petites unitats de producció i ara són camps infinits que han eliminat les bardisses, que han eliminat els camins interns, amb tot el que això significa, no? Perquè si tu elimines les bardisses estàs eliminant molta vida que està associada a les bardisses, ocells i de tot, i bitxos i de tot, bitxets que viuen allà. És difícil, quan tu te passes anys treballant per intentar aconseguir un comerç centrat en els pobles, evitant grans superfícies, a Menorca, que és una illa molt preocupada per aquest tema i que moltes vegades va més avançat sempre que Menorca, que Mallorca o que Eivissa, no? I després venen i te diuen no, directiva vol que estem, això no se pot fer, i te quedes. Ja que en relació a el que dius i el que també comentava en Nofre, crec que hi ha un repte per a les certificacions, perquè clar, és a dir, un petit productor que farà en ecològic, trobarà la certificació i respectarà tot això, però després venen les grans multinacionals de l'agronegoci que s'atreuen igualment el certificat perquè cumplen el que diu allà, però han arrasat amb bardisses, fan monocultius, i aquí crec que és un repte que tenim, perquè ara ells se queden tranquils perquè du el segell, la gent va o consumeix perquè du el segell, però no és el mateix que ho hagi produït una gran multinacional que ho hagi produït un petit productor. I jo crec que aquí és un repte que hi ha gent que ja fins i tot ha apostat, diu jo, d'ecològic, vull comprar el local i saber qui ho ha fet. I això està passant, perquè diu, no m'acab de fiar i per tant m'estim més comprar-ho en el petit productor que el conec i sé com dur la terra. Com a persona que ha treballat des de fa molt de temps lligada al territori, a l'urbanisme, jo crec que si no canviem el model urbanístic és molt difícil que canvi tota la resta. O sigui, quan les famílies, i això ho estan veient aquests dies que no ho han pogut fer i han sortit per tot arreu, han descobert el camp, i han descobert la muntanya, han descobert la platja, han descobert coses que ni coneixien, no? Perquè quan les famílies, el seu model de vida és anar-se'n a un centre comercial, a un mall, el cap de setmana amb els nins, perquè allà ho poden fer tot, i tot inclou comprar, lògicament. Allà no compraran res sostenible ni és responsable, i cap a aquest model anam i s'hauria d'aconseguir aturar aquest model. Vull dir, és que és absurd que l'objectiu d'una família, perquè els nins el que aprenen és això, comprar productes en plàstic, comprar... I molta gent d'aquesta, afortunadament, malgrat tots els problemes que han pogut crear durant aquests mesos de tancament de comerços, han descobert la natura i han descobert moltes coses, han descobert els arbres, han descobert fins i tot les gallines, moltes famílies d'aquestes que creuen que això, aquest xiste d'aquests ous naixen en les caixes, no? Que se fan en fàbriques, no? Han descobert, i a més és sorprenent, no? Perquè jo que me moc els caps de setmanes trobo gent que dius vosaltres no sou d'aquí, no pinteu res a la Vall d'en Marc aquí, perquè és que fins i tot l'atuendo que duen és com d'anar al Carrefour o d'anar a un centre comercial, no? I dius, ostres, estan descobrint coses novíssimes, no? Com que dins els camps hi ha nísperos o hi ha gallines o hi ha coses, no? I ha estat molt guapo, i jo crec que molta gent d'aquesta pot canviar un poc la seva visió de l'entorn, no? Però jo crec que hem de començar per intentar canviar el model, no? Perquè si no, si el màxim objectiu de la gent és comprar a un gran mall, com diuen els americans, a un gran centre comercial on tenen de tot, des de l'oci pels petits fins al carrito per dur-se tot a la compra del mes, difícil que comprin a un pagès, no? Jo diria que no és que sigui l'objectiu de la gent, sinó que és l'objectiu que el sistema ens ha imposat. Vull dir, el sistema ens ha duit cap aquí a que siguem no ciutadans, sinó consumidors. I ja els hi va bé que el Festival Park o qualsevol gran superfície estigui plena els caps de setmanes consumint. És a dir, anar a caminar a la muntanya no genera un benefici econòmic. Per tant, els ciutadans poden fer, però també hi ha una part de canvi de model important. Que aquí les autoritats haurien de tenir molt, però ja t'he dit, quan s'ha intentat canviar, te venen des d'Europa, que supos que les grans multinacionals dominen tot aquest lobbies de Brussel·les, te diuen, vol que estigui. Si un senyor vol fer un centre comercial de 10.000 metres quadrats, té tot el dret a fer-ho. I te quedes i dius, però que no? És un poc... I clar, els pagesos són les grans víctimes d'aquest sistema, perquè... No, i el que comentaves tu, que com a territori hem optat justament per un altre model econòmic. Durant aquest temps que hem apostat per aquest altre model, s'ha destruït per complet el teixit productiu, no només agroalimentari, sinó també comerços locals, artesans, indústries, i
I jo ara crec que Mallorca té el gran repte justament o les Illes Balears de regenerar tot aquest entramat, perquè no som per res autosuficients. Autoabastiment alimentari en xerràvem justament fa unes setmanes a la Diada d'Agricultura Ecològica. Nosaltres ara, si a les Illes Balears s'aturassin el transport marítim, hi hauria una greu crisi alimentària, perquè no tenim suficient producció per abastir ni la població local. I ja no parlem dels 16 milions de turistes que ens visiten. Vull dir, en definitiva, si hem d'optar per la sostenibilitat com a territori, sense dubte que hi ha d'haver un canvi de model econòmic, un canvi territorial i sense dubte també una aposta per tornar a recuperar el que teníem fa 40 anys. De fet, un poc els primers dies del confinament se va veure això, no? Quan no sabia si arribarien vaixells de càrrega o no, de cop se va generar com un pànic en el qual si anaves a les 11 a comprar alguna cosa ja no quedava i deies, uf, i és un poc, vàrem estar al límit de quedar desabastits en algun producte, de fet ha passat, no? I m'ha semblat molt curiós perquè ha estat un tema que he viscut aquests dies. Per exemple, no hi ha fusta, no sé molt bé els motius, però no hi ha fusta, i això pot passar, ara ha passat amb la fusta, però podria passar amb el sucre o amb el cafè o amb qualsevol altre producte, no? Tenim una dependència tan tremenda que jo crec que no són conscients, no? Els ciutadans de les grans ciutats, bàsicament, no sé si la gent del camp crec que no, tampoc, perquè al final tots tenim usos urbans, no? A Mallorca, som molt urbanites, fins i tot la gent de fora vila. Jo també volia introduir que en Nafra que no tenim prou per abastir-nos i és que a més tenim un model de consum d'aliments també que fa que la gent compra perquè ho veu barat, compra, ho guarda dins la gelera un temps, se li torna dolenta dins la gelera i acaba tirant-ho. Això a Catalunya ja fa uns anys van fer un estudi i s'havia calculat que un 30% del menjar que la gent compra l'acaba tirant sense haver-lo consumit. Un 30% és molt alt, molt alt. O sigui, produïm per guardar-ho dins una gelera i ho tiram. I a mi hi ha un concepte que també m'agrada molt, que fa anys que vaig escoltar, que és la gelera transformadora del paisatge. I si miram el que tenim dins la nostra gelera, podem contribuir a generar un paisatge o un altre, depenent de les nostres compres. Jo crec que és una cosa que la gent no ho fa, no ho pensa, i que és un concepte molt interessant. Vaig a veure què tenc dins la meva gelera, què tenc? Tenc mango, molt bé, m'agrada molt el mango, però el mango d'on ve? Que s'ha hagut de passar perquè aquest mango arribi aquí, que estic generant, on he comprat aquest mango, tenc domàtiques, tenc carabassins, tenc formatge de no sé on. És un concepte que també per fer una reflexió i també com per dir, anem a comprar el que realment necessitem, no comprem per comprar, i perquè la gent ho compra i ho tira, no li dona temps a menjar-s'ho tot, però la tentació és tan gran, els preus són tan econòmics que no, és que per lo que costa ho compra. Els envoltoris. Els envoltoris, sí. O perquè duen una propaganda que fa que els menús de sa casa, jo vull això perquè hi ha un dibuix que ha vist a la tele, i després a mi no li interessa, però ha vist allò que li atreu. I aquesta reflexió que tiram un 30% del que compram, a mi m'impacta molt, molt. Molt interessant el que comentes i molt necessari aquesta reflexió, perquè d'alguna manera són les persones les que consumim i que en l'acte de consumir triem justament quin territori volem i quina economia volem. I justament potser algú t'hagués contestat, ostres, que no tenc temps, no? De fer un consum conscient i transformador, de canviar el meu model de consum. Jo crec que avui en dia, segle XXI, tenim tantes opcions de consumir, hi ha tantes alternatives, fins i tot el pagès t'ho diu que teva. I ja hi ha tendes, petit comerç, hi ha pagesos que fan venda directa, hi ha mercats setmanals. Vull dir, jo crec que simplement és un canvi d'hàbits, un canvi de prioritats i ser conscients que el fet de consumir és molt més important del que ens pensam. I sí que és vera, però, que
jo no m'agrada fer recaure tota la responsabilitat a damunt la gent, a damunt el que consumim. I me sap greu, Pep, però jo crec que aquí, no en el teu cas, però les administracions que tenen competència amb això haurien de ser molt més serioses a l'hora de, justament, demanar a segons quines produccions més informació cap al consumidor i limitar fins i tot segons quines produccions que ja no haurien d'estar en el món. Parlo, per exemple, de la ramaderia intensiva o superintensiva, que encara avui en dia té animals estabulats engreixant-se amb pinços d'ulls de l'altra banda del món, i això no és a la península, ho tenim aquí a Mallorca, està passant aquí. I això és un model sostenible, i alguns encara avui en dia ens estan intentant vendre com a sostenible. Alguns se pensen que només per simple fet de ser producció primària és sostenible, i no. En aquest sentit, nosaltres, una granja d'aquest tipus, la titllem d'agroindústria, és a dir, és més una indústria que no una producció primària. I això, en aquest sentit, queda molt de camí per fer justament per part de les administracions. Jo crec que un dels temes que a vegades se pot utilitzar per part de les administracions que tenen competència en aquest tema, que en el meu cas no ho és, no? Però és aquesta qüestió dels 7.000 o 8.000 milions de persones, no? Te diuen, perquè no hi hagi fam al món, l'única manera és produir així, i això jo no sé fins a quin punt és veritat, supos que no ho és i que és una propaganda més, però segur que és un argument que tots hem escoltat, no? És que som 7.000 milions i aviat serem, no sé si has dit 10.000 a l'any 50 o alguna cosa així, no? I com menjarà tanta gent? La fam del món està desapareguent precisament per això, perquè són capaços de produir un pollastre en 20 centímetres quadrats menjant no se sap ni què. Crec que l'argument aquest jo crec que utilitzen bàsicament dos arguments. Aquest, donar de menjar a tanta gent, i els preus. No? La gent d'aquesta urbana, no sé si la gent o no, però els meus amics o amigues també m'ho diuen, és que menjar sa és molt car. Vull dir, t'ho diuen, també, que l'heu escoltat, no? Sí, tu vols un quilo de tomàtiques del súper, bar no sé què, i intenta comprar un quilo de tomàtiques d'un pagès. Segurament no és molt més car, o és uns cèntims més car, no? Però ens ho han fet creure a base d'ofertes i de publicitat, i la majoria de gent ho pensa, que és molt car consumir bo i sa i barat i de producte local. És curiós perquè li sap greu pagar potser 20 cèntims més per una tomàtica, però amb un telèfon mòbil gastem fortunes. I dius, a veure, és a dir, m'estàs regatejant aquí per alguna que és salut, perquè al final som el que mengem, i en canvi per un aparell electrònic que te durarà 2 anys com a molt, te gastes una cosa indecent. Amb unes sabates que tenen gel i foam i no sé què, que estan fetes en treball esclau segurament a la Xina i que paguen 180 euros per unes sabates que dius, i després estàs regatejant 20 cèntims amb un quilo de tomàtiques. Sí, però és així. És així, és una realitat que tenim, i segurament els mitjans de comunicació i tots tenim part de culpa, tots nosaltres els primers, no? Que som consumidors i a vegades també hi caiem amb això. Jo faré també una proposta com a Nafra cap a l'administració, que crec que té un paper important, perquè l'administració a nivell intern pot decidir quin criteris fer a l'hora de consumir, que per cosa a nivell intern, però després també quan treuen concursos, licitacions, jo en la meva experiència el que veig és que al final el que prioritza sempre és el preu. És a dir, l'oferta més econòmica és la que guanya el concurs, licitació, el que vulguis. I això fa que els petits productors normalment no poden competir perquè venen les grans empreses que te rebenten preus i al final s'està apostant per un model que prima l'econòmic a costa de la qualitat. Ho sé personalment perquè en els refugis, que això sí ho gestion personalment, la xarxa de refugis del Consell, que estan per la ruta Pedrensac, hem hagut de treure plecs per comprar tot, des d'un manat d'alls fins a qualsevol cosa, vull dir, tot. I és tremendo, perquè l'únic que vol la llei de contractes que va fer Montoro, la famosa llei Montoro, és que el preu més baix guanyi. És una cosa, varen comprar una barca per el Parc Natural de Dragonera i ha guanyat una gent de Vigo, no ten res contra la gent de Vigo, però a la primera averia que hem tingut tenim autèntics problemes perquè ens la reparin. Quan ens hauria agradat que hagués guanyat una empresa de barques del port o del Portitxol o de qualsevol lloc. Aquests estan a Vigo, però com pot ser que hagi guanyat una de Vigo?
ha tirat els preus, però no pot ser, i les veiem, i quan intentem fer alguna cosa d'aquestes, com per exemple que el refugi de Muleta, que tota sa vida han tingut gelat de soia, perquè està allà, a 2 quilòmetres de la fàbrica, no sé si se diu gelat de soia o que són gelats fets allà, poses una clàusula perquè digui això, te venen des d'instàncies que controlen tot això i te diuen no, aquesta clàusula s'ha de llevar. Si te ve un gelat fet a Madrid, has de vendre un gelat fet a Madrid, dius, però això és absurd. Aquí jo crec que tindrà la clau de volta quan comencem a comptabilitzar les emissions de CO2. Això. Sí, i crec que alguns territoris ja ho estan incorporant a les seves clàusules de contractació, de que, bueno, a part de... Sí, per salvar justament aquest debat, se comença a comptabilitzar les emissions. Jo crec que l'educació ambiental mai és suficient, és una cosa que també, malauradament, s'ha precaritzat darrerament, vull dir, quan surten concursos, licitacions, de cada vegada més, te donen menys dobbers per poder fer, però és una cosa que s'ha de fer constantment, i jo crec que també, després de molt d'anys de fer educació ambiental, també sempre s'havia fet com un missatge catastròfic, és que si no feim això, mos moriran tots, s'inundarà tot, i hem de començar a intentar donar-li la volta i aportar solucions, petits canvis que poden fer i que no se sentin també amb aquesta pressió, com deia Nofre, que pareix que si nosaltres no canviem, és culpa nostra que el món vagi tan malament, i no és culpa nostra, nosaltres tenim una petita part, i és com a intentar que no se senti culpable, i els alumnes també, perquè si no se'n van traumatitzats, i com a fer-los petites, bueno, que poden fer? Pues educació ambiental és tan senzill com compren el poble, això és un gest superimportant, compren el poble, producte local si pot ser, vés al mercat, vés a una finca, és dir, que no tampoc hem de pensar grans solucions, com diuen, bueno, és que hem inventat una màquina que agafa botelles de la mà, que no sé què, però és que amb allò arreglaran tot. Per a mi, més que aquesta màquina que posam a la mà i que agafa botelles, és fer aquest petit gest del teu dia a dia, què menges, com ho menges, no duguis bolleria industrial, i això és una feina contínua, és dir, no poden deixar de fer-la mai, no s'acabarà mai, l'educació ambiental. El problema també, dic jo, és quan tu tens 3 fills i els has de preparar en 10 minuts perquè arribes tard, el bocata o la bolleria tens molt més fàcil al final. Comprar-li aquesta bolleria que tenen tots els supermercats i endossar-los allà, allò, és igual si té 1000 grasses saturades. Vivim en una societat difícil, supos que tots som conscients que veiem que vivim en una societat difícil i que tu pots haver fet educació ambiental en nins que són super receptius i que nosaltres ara tenim una campanya que la van idear per l'any passat perquè pensaven que els nins havien, personalment jo, una de les grans víctimes del confinament, no? Sense massa culpa, perquè al final s'ha demostrat que tampoc eren tan grans transmissors com deien i tot, però van passar pobres 2 mesos allà i vam idear una cosa que se diu una nit a la serra, que és que venguin, mengin en els refugis, mengin bé i queden al·lucinats. Jo crec que els nins i nines petits són molt receptius, però després quan comencen a intervenir els grans canyons dels mitjans de comunicació, de les sèries, aquí has de fer molta educació ambiental per contrarrestar tot aquest altre món que és una força infinita, és que estem lluitant amb petits, no sé, amb una espècie de clip contra gent que té canyons. I dius, ja no tenim ni espases, quan fas un clip així i li treus la punta del clip, és el que nosaltres tenim, no? I ells tenen uns mitjans brutals, perquè totes les sèries t'inciten a consumir, no? La majoria, i totes tenen publicitat subliminal, i els programes de la tele i tot, i els enlots, quan deixen de ser nins i passen a ser enlots i enlotes. Sí, jo crec que també s'hauria de fer, no només amb nins, perquè també a nivell polític o mediàtic queda molt bé dient sensibilitzar tant de nins com en número, però no mirant la qualitat, i jo crec que s'han d'incorporar les famílies, perquè nosaltres a vegades ens passa que els nins diuen sí, els nins a l'escola ho fan bé, però després arriben a casa i si a casa no segueixen, no hi ha el mateix model que a l'escola, doncs... No, però moltes vegades els nins són un factor de canvi a casa. Sí, però jo crec que l'educació ambiental en famílies o amb adults també és necessària i important. Moltes vegades els nins han fet canviar hàbits en els pares, sobretot en temes de reciclatge i tal, els nins són que veuen que com és que només tenim un toal i aquestes coses, no? Ens
en temes de consum jo crec que és més difícil. És necessari, jo crec que en temes de consum és més difícil perquè jo crec que els productes comercials tenen una quantitat de glútens i reforçantes de sabor i tal, que tenen un gust que als nens els enganxa, i els al·lots, i jo crec que a tots, no? I has de ser molt conscient d'això, no? En temes de reciclatge jo crec que s'ha avançat molt més. Home, l'educació i la sensibilització és bàsica, imprescindible. Coincideix amb la Maria que no només s'ha de fer a l'escola, sinó també a les famílies. Sí que trobo a faltar aprofundir justament en l'educació ambiental. És a dir, moltes vegades, jo mateix m'incloc, quan a l'hora de comunicar, a l'hora de sensibilitzar, ens quedem en una superfície. Fa 25 anys que parlem del reciclatge, però no solucionarem res en el reciclatge. És a dir, el que hem d'intentar avançar justament cap a un canvi de consum, i el consum això és imprescindible. I més que per aventura, que és imprescindible, com vos comenta, més que per aventura educar en el reciclatge, educar en menjar bé, hem de començar a educar també en tota la vessant consumista, és a dir, des de la roba, passant per l'alimentació, la tecnologia i el fer comunitat, el fer col·lectiu. Si canviàssim la nostra escala de consum a una escala molt més local, de tot el que consumim, molts de problemes ambientals se solucionarien. I en aquest sentit, un poc també el que comentava en Pep, que, ostres, hi ha moltes famílies que no poden arribar a consumir segons què, perquè no tenen recursos, tenen altres prioritats, a lo millor. I aquí és allà on torna un poc a l'administració. Fins que no hi ha hagut una llei de residus que ha marcat, des del punt de vista, per exemple, dels envasos d'un sol ús, no hi ha hagut una reducció considerable d'aquests ús. Encara falta per veure, és molt recent, però fins que no hi va haver una llei que digués que no hi podia haver màquines de vending a les escoles, o begudes ensucrades, etc., se prohibessin, no hi va haver un canvi substancial en aquest sentit, no? I jo crec que haurà de ser un conglomerat d'actuacions, tant per part de la societat com per part de les entitats que fan feina amb això, com també per part de l'administració. Queda molt de camí per recórrer, però incidint i aprofunditzant un poquet en tot aquest. Jo crec que això seria un poc tornar a la meva primera intervenció. Jo crec que durant 25-30 anys ens ha preocupat l'energia i les matèries primeres, però matèries primeres no les tomàtiques o el pa o no sé què, sinó el plàstic, el petroli. Hem viscut obsessionats per això. O sigui, si s'havien de reciclar residus, sobretot plàstic i vidre, era per estalviar matèries primeres, per estalviar energia. Hem viscut molt obsessionats per això i encara no hem canviat el xip, seguint obsessionats sobretot amb reciclatge, amb despesa d'energia, amb cotxes elèctrics, seguim obsessionats amb l'energia i no hem donat aquesta passa, potser perquè els poders fàctics són tan forts que els mateixos que tenim alguna responsabilitat no ens donem compte que no ens permet massa anar per aquesta via, no? Però aquesta via del canvi de consum jo crec que és la pròxima lluita. Jo crec que la via dels residus i la de l'energia està més o manco controlada, diria jo. Jo aquí te faria un incís que ja heu dit un parell de vegades, tema de reciclatge. El reciclatge dintre la gestió de residus no és la darrera, però és de les darreres. I clar, tot el dia fa 25-30 anys que seran de reciclatge, no hem aconseguit arribar a això i ens hem oblidat totalment de la prevenció de residus, de la reutilització, que la jerarquia... Però en la nova llei està bastant encarrilats. En la nova llei comencen per primera vegada a marcar, dir, ei, hem de reduir els residus, no basta separar-los en contenidors. És que això és totalment insuficient. I aquesta és una... L'orgànica és una passa vital. L'orgànica és... Començar a fer orgànica en el tema de residus, jo crec que això és una passa... Els residus, ara comença, sí que se n'han donat compte que no va estar el reciclatge, que han d'anar per altres bandes, i que, però això ens durà molta feina. Si no han aconseguit en 30 anys que tothom separi els residus, imagina, perquè la prevenció de residus va lligat en el model de consum que deien Nofre. Per poder produir menys residus has de mirar què consumeixes i triar, jo no vull consumir això perquè me generarà molt de residus. Per tant, Sí. I nosaltres que ara també hem començat a fer educació ambiental amb els col·lectius d'inserció que venen a nosaltres,
també l'altre dia mos deien, és que tot el tema ambiental, l'educació ambiental és molt elitista, nosaltres no ho podem fer. I clar, te quedes pensant, i bueno, hi haurà una part que sí que pot ser elitista, però no tota, perquè realment dur hàbits ambientalment bons te pot suposar un estalvi econòmic. Si tu a casa fas una bona gestió de la teva electricitat, no deixes geleres obertes, tanques els llums, al final se tradueix en un estalvi. I clar, i això també ho hem de començar a dir, és que fer les coses bé també te pot estalviar dos bés. Si compres productes de temporada i no vols menjar carabassins al mes de gener, doncs els carabassins els menges al mes d'estiu, estalviaràs, perquè en aquell moment que són de temporada és bo, i hi ha quantitat i és barat. Subscric, com el que dius. Ho subscric. De fet, és una frase que deim molt nosaltres en mitjans. Si consumeixes local la temporada i directament del pagès, l'estalvi és considerable. Però no hauria de ser lícit, no és just, que una tomàtilla posada en un supermercat cultivada en els hivernacles d'Almeria sigui més barata que una tomàtilla de varietat local cultivada aquí de forma ecològica, sense insums. I és així. Per què? Perquè totes les externalitats negatives que du la motxilla aquesta tomàtilla d'Almeria no està dins el seu preu. No té una valoració econòmica dins el seu preu. En canvi, el pagès que cultiva varietats locals amb ecològic i tal, quan que només és ell, sí que ho xerreja, no? I en aquest sentit, falta molt també per fer per part de la legislació. Qui està assumint aquests inputs negatius? Tots. Si dius que ningú... Tots. Això te volia preguntar, perquè tu dius que aquestes tomàtiques d'Almeria cultivades amb vernacles, amb migrants en condició quasi d'esclavitud, on estan aquests inputs negatius? Vull dir que s'estan derivant cap a la societat. Efectivament, en molts casos la pròpia administració ja se'n fa res. És a dir, quan hi ha contaminació brutal en el mar Menor, per exemple, degut a l'abús de fertilitzants, qui se'n fa càrrec al final és l'administració, som tots en definitiva, no? Però els responsables d'aquesta contaminació han estat una dotzena d'empreses que justament no han assumit el cost d'aquesta contaminació. O, per exemple, la contaminació per nitrats que tenim a la majoria d'aqüífers de Mallorca, que és degut en molts casos a fosses sèptiques, però també a una agricultura intensiva i una ramaderia intensiva. No han assumit aquest cost i, per tant, qui ho paguem són tots. És per això que l'agricultura convencional, la ramaderia convencional, aconsegueix uns preus més competitius que l'ecològica. I en aquest sentit queda molt de camí per fer, i una cosa tan bàsica com que és surrealista que els pagesos i pageses que cultiven ecològic hagin de pagar una certificació, hagin de pagar un control i una marca per demostrar que allò és així. En canvis convencionals no paguen absolutament res. Deu ser molt difícil de mesurar, sobretot perquè hi ha costos absolutament intangibles, no? Com costos, com fins i tot el racisme d'algun partit que està generat perquè arriba gent a treballar en aquestes explotacions i després els deixen tirats. I la percepció de la gent és què fa aquesta gent tirada pel poble. I aquest cost tan intangible com el racisme, com el mesures? I se m'acaba d'ocórrer ara mateix, no? Quan xerraven dels hivernacles d'Almeria o de la cuida de fruita de Lleida. Vull dir... Justament tornem un poc en el debat d'abans. Per ventura no només tot hauria d'estar basat en un valor econòmic, sinó que també hauríem de tenir a l'abast indicadors més enllà d'aquest valor econòmic, indicadors socials, indicadors ambientals, petjada de carboni, etc. Nosaltres, en aquest sentit, a nivell de menjar no, però d'Eixelles està una xarxa estatal de recuperadors d'economia social i solidària, i el que sí que vam fer va ser quantificar l'estalvi en emissions de CO2 que suposa la reutilització i els llocs de feina que se generen, perquè la reutilització genera molt més lloc de feina que reciclatge o que la incineració. I això sí que ho tenim, són les calculadores que estan online i que nosaltres fomentam que la gent entri per animar a dir que és tan senzill de comprar alguna cosa de segona mà o de donar perquè se reutilitzi, té un impacte positiu sobre el medi ambient. I ho poden calcular ells de forma molt senzilla i saben quantes emissions de CO2 s'han evitat. Sí, però això torna un poc a lo mateix, no? El tema de la reutilització, tot el que està relacionat amb els residus, sí ho tenim més o manco, diria, com a mínim conegut o controlat, entre cometes, i sabem, però amb l'altre món, el món de la producció és tan
tan desconegut que jo crec que hauríem de fer saber, i per això sí que crec que el que falta és molta, no sé, conscienciació, publicitat... La Direcció General de Sobirania Alimentària, no, la Direcció General de Polítiques per la Sobirania Alimentària, se diu. Sí, perquè la conselleria la té de sobirania alimentària. Justament estan fent un estudi de comparant la cistella de la compra de convencional ecològic i local i forà.